i avui venim a veure el Llorenç Soldevila, que el coneixem tots dos. Benvinguts. Amb el Llorenç fa molts anys que ens coneixem. A la seva petita villa. Encara que et tiraria, eh? No em tiris. Poca broma, eh? Geografia literària dels Països Catalans, llibre de Barcelona, de les comarques gironines, i el Maresme. És a dir, el Maresme té uns autors que li donen identitat. Home, de fet sí, i això ja ens ve des de la Renaixença amb els germans Tos i Codina, o especialment amb el Tos i Codina, que de fet és un home que té una gran ascendència en el Verdaguer jove. Ara, certament que el Maresme literari es configura amb una certa densitat i categoria, jo diria, sí, en l'últim quart de segle del segle XX. Abans hi va haver gent que escrivia, però potser no van destacar com els autors. Podríem incloure l'Espriu, per exemple, podríem entendre que és Maresme, també. Són autors que es lliguen amb el Maresme a la postguerra, l'Espriu, per exemple, no? El Ferran de Pol, però esclar, també hi ha el lligam de Verdaguer i Maragall i Apel·les Mestres amb Caldes a finals del segle XIX. Els locals creen, evidentment, identitat en la mesura que relacionen amb gent de Barcelona o amb gent de la resta del país. Hi ha el cas del Tos i Codina que relaciona amb en Verdaguer, no? Però després hi ha tot el grup de la Renaixença, el Guimerà, el mateix arquitecte Domènec Montaner, que venen i fan estades i fan... Per tant, hi ha una interacció. D'altra banda, no oblidem que el Maresme de finals del XIX és la comarca, igual que el Garraf, per excel·lència d'estiueig de tota la burgesia barcelonina. Per tant, aquests burgesos necessiten divertiments i la literatura, en cert cas, pot ser divertiment, no? Potser si haguéssim de parlar d'un autor significatiu com a maresmenc és el Josep Ponsola, que lamentablement va morir jove, però potser és la primera mostra d'autor maresmenc amb cara i ulls del segle XX. També parla de la resta del país, però és algú que des del Maresme veu el país. El cas de l'Espriu també seria algú de fora que aterra i s'enamora d'un paisatge que és Arenys. Llavors, a partir d'aquí, crea tot el mite de Cinera, amb els elements autobiogràfics i imaginaris i alhora del paisatge que Arenys li permet. I converteix aquest mite en un mite extrapolable a Catalunya i més enllà. A tot el país, és evident. Més enllà de Catalunya. Llavors hi ha el cas curiosíssim de l'Esteve Albert, que és una mena de marxaire maresmenc, que al Maresme se li fa petit i que recorre tot el país i que deixa sortosament petja per tot, és a dir, a la Seu d'Urgell encara es fa el retaule de Sant Armengol, que és una tradició literària popular, entre cometes, que la crea ell. Entrant ja més al segle XX, bueno, ja hi som, no? Però una mica més més a proper a nosaltres, als anys 80, el Font del Cargol, Valerià Pujol, Rafael Vallbona... És el grup que des de Premià, de fet, redimensiona, diguem-ne, aquesta mena de batec literari del Maresme. Jo crec que és un grup important, el que passa és que entre la mort del Valerià i després la dedicació a altres àmbits no estrictament literaris d'en Bras i d'altra gent, o la mort del Martí Rosselló. Per tant, potser només quedaria el Rafael Vallbona, diguem-ne, d'aquest actiu. Jo, quan aterro aquí al Maresme, el primer que faig és creure'm el que diu el Joaquim Moles. Diu, si vas a viure a Mataró, és ineludible que vagis a veure un personatge, diu, que ha marcat la història del Maresme contemporani, que és en Lluís Terri Cabres. No era un creador literari en el sentit estricte, però evidentment era un dinamitzador cultural que va fer molt per als anys 40, 50 i 60 per dinamitzar literàriament Mataró. Una tasca ja més pròpiament teva és el fet d'agafar autors, fossin del Maresme o no, i fer-ne ruta literària, que llavors aquella ruta d'alguna manera la podien reutilitzar a les escoles, als instituts i resseguir. Jo crec que va ser una feina que tu has fet més que ningú, aquesta comarca, a través primer de l'Aixernador i després amb altres editorials. Jo vaig anar a l'Institut de Satorres, a Mataró, i ell estava de professor de llengua catalana i literatura catalana. Vam anar a Vic, vam anar allà a la Mare del Món, vam anar allà a fer una ruta a Catalunya Profunda, i llavors ja després va venir Josep Pla, me'n recordo que ens en vam anar allà a l'Empordànet. Els llibres aquests sortien amb l'Aixernador, i l'Aixernador va tenir un paper molt important, jo crec, en aquells anys, d'alguna manera, també a nivell editorial, en comarca, saps? Vull dir, compactar una mica. L'Institut Satorres, els lligams amb Santana, després l'Ajuntament de Mataró, que ens va donar molt suport des de la Regidoria d'Educació. I després que hi havia una editorial a Argentona
que va entendre que havíem de fer aquest producte i, per tant, tot era molt a la vora, és a dir, es va convertir durant 4 o 5 anys en un nucli molt dinamitzador. Jo crec que el Maresme és de les comarques, juntament amb Osona, més riques en literatura dels Països Catalans. Quan dic de literatura, no només la literatura produïda pels autors, sinó lligada al paisatge, lligada al context sociopolític, sociocultural. És una comarca com molt compactada literàriament, al llarg d'un segle i mig, perquè arriba fins als nostres dies. Per mi va ser molt important l'amistat amb en Manel Cuyàs, també, perquè, esclar, jo aterro aquí, connecto amb en Josep Fradera i amb en Cuyàs, amb en Calleja, amb la Maria Àngels Vallvé, i comencem a muntar tota una sèrie d'activitats mai vistes a Mataró a partir de la Regidoria de Cultura, que és homenatges de Mataró a grans escriptors. Per tant, són moments d'una gran intensitat literària i els visc amb el Manel Cuyàs, que jo penso que és el gran escriptor i periodista viu del Maresme en aquests moments. Està aconseguint un estil tan depurat que fa pensar en els millors moments dels grans costumistes europeus del segle XX. I l'altre personatge que a mi el descobreixo també primer personalment i després com a escriptor i que tenia també una gran categoria és en Joaquim Casas. Aquí hi ha 2 punts, crec que entre molts altres a Argentona, que s'han de valorar en positiu. És a dir, aquí a l'Hotel Colom, en un moment determinat, aquí just sota aquests arbres, a la terrassa, s'hi instal·la 3 dies el Josep Pla, que és quan escriu algunes de les pàgines més brillants de la Guia de Catalunya. La descripció que fa de Santa Helena de Gell com una de les quintessències del Maresme és extraordinari, no? I just a l'angle aquest d'aquí del carrer, que Argentona va dedicar a Verdaguer, hi ha la làpida que recorda l'estada de Verdaguer a finals del segle XIX, estiuejant aquí, a la Font de Borriac, amb la marquesa viuda de Comilles, no? I aleshores Argentona, i justament un estudiós local, en Joaquim Ripoll, va fer manera d'instal·lar aquí, just quan li van dedicar aquest carrer, podem acostar-nos-hi, li van dedicar la làpida a Verdaguer. L'última sortida en vida, diguem, en salut que Verdaguer fa de Barcelona, la fa aquí a Argentona, just en una casa que ara han enderrocat, i és l'any 1902, al començament, a l'hivern de 1902.